aquesta associació, sobretot s'unió, amb majúscules, de les necessitats, de les ganes, de les il·lusions i de l'esperit de superació dels familiars i de les persones que pateixen un problema de salut mental. O pretén ser una projecció ja per la societat per intentar sensibilitzar a tot el col·lectiu, a tota la gent de la comarca de Llevant, per intentar desestigmatitzar el que són les malalties mentals. Aquesta gent, nosaltres el que fèiem, vam començar per fer fang, que era nostre, que són de 4 a 5 i mitja. I normalment tots fan la feina que més o menys els deien i aprenen lento, lento. Te da ánimos, desarrollas tus ideas, tienes aquella incidencia de decir no, yo hago una jarra. El otro dice no, yo hago un pez. Y así combinamos las piezas, distintas piezas de cada uno. El que han fet més són platets de fang, fan adornos per tenir a casa seva, fan calcetetes que passen molt de gust. I el que els agrada més és això, per innovar un poquet de cada vegada més. Vengo a Sestos, me gusta mucho. Los lunes tenemos cerámica. Es un conjunto muy bonito porque puedes escoger piezas de tu imaginación, las puedes moldear como quieras, puedes hacer con el barro lo que quieras, lo que esto sí, ensucia un poco. Les persones amb diferents malalties mentals, ja sigui una depressió, ja sigui una esquizofrènia, un trastorn bipolar, tenen en comú una sèrie de símptomes, a vegades que són l'aïllament, l'apatia, les ganes de no fer res, la dificultat per relacionar-se socialment entre uns i altres, la dificultat a vegades d'expressar emocions, i entonces aquestes dificultats moltes vegades les tenen persones que tenen una esquizofrènia o que tenen una depressió. Thank you.
aquest taller, com heu vist, feim uns moviments de mans i de cos que són per moure les articulacions del cos en general. Són moviments bàsics de Tai Chi i el que feim és això. Tenim 20 minuts de... Aquest taller se composa de dos espais, un que és de moviment i l'altre que és de cant. Fem primers de moviment perquè habitualment les persones afectades de malalties mentals estan molt rígides i el moviment aquest el que fa és posar-los un poc a to. Quan ja està un poc a to, mosseïm i cantam. I els moviments que heu dit són, ja dic, els moviments bàsics de Tai Chi i després passam a cançons. Jo me'n cuido de la part de Tai Chi i na Maria i na Montse se'n cuiden de la part de les cançons. Bien. Tenim els braços. Tenim que posar una dreta. Tenim els braços. Allà. Braços. La història d'aquest taller és que varen començar l'any 97 fent Tai Chi. Era molt difícil per ells, degut a la medicació i a la malaltia. Això va derivar un taller d'expressió sempre mantenint la part del moviment, del Tai Chi. I com que l'expressió era complement del teatre i l'any passat ho varen deixar, l'any passat varen començar el cant, un quan sigui. Fem els braços i anem a seure, però sense cadira. Baixem. I pujam. Baixam. I pujam. Habitualment tots els tallers que feim aquí són una excusa. No tenim una pretensió de que aprenguin a fer el Tai Chi bé, de que aprenguin a cantar bé, ni que aprenguin a pintar bé, ni que aprenguin a fer acordar cadires bé, ni surtin uns professionals d'això. El que feim aquí és tenir un espai de llibertat perquè les persones afectades de malalties mentals se puguin expressar lliurement mirant-nos en els ulls i que nosaltres les puguem mirar en els ulls sense que ells se sentin avergonyits. Perquè hi ha una anècdota que quan varen començar l'any 97, un malalt mos deia, en els primers que varen començar, mos deia: i vosaltres no teniu por de naltros? Perquè no teniu por de naltros. No estaven acostumats a que els mirassin a la cara com a persones. I en aquests tallers tenen aquesta oportunitat i després, quan surten d'aquí i van pel carrer, tenen gent a qui saludar i quan més voluntaris som, més ocasions tenen de trobar gent coneguda i saludar-se. I aquesta és l'excusa, vull dir, és l'objectiu. L'excusa són els tallers. Jugando con los duendes, abrigándote el camino, haciendo cada paso lo mejor de lo vivido, mejor vivir sin miedo. Sin miedo, lo malo que nos va volviendo bueno, la vez se confunde con el cielo, y nos hacemos aves sobrevolando el cielo. La missió de l'associació és millorar les condicions de vida, l'autonomia personal dels usuaris, de les famílies i també sensibilitzar a la societat en general. Nosaltres el que pretenem, en els mitjans que tenim, és crear un espai en el qual les persones que tenen problemes de salut mental s'hi sentin còmodes, puguin trobar instruments de millora i les famílies també se puguin assessorar i puguin trobar una mica de confort amb aquell problema familiar que se genera dins una casa quan hi ha una persona que té un problema de salut mental. Ara falta una 5 que era. Estamos repartiendo, que hay gente que no tiene dones.
El taller de memoria surgió a partir de unas solicitudes que hicieron los mismos usuarios y tratamos de, a partir de diferentes ejercicios que tratan de ejercitar las diferentes fases de la memoria, pues tratamos de que a partir de dichos ejercicios las diferentes carencias que pueden tener los diferentes usuarios se vayan estimulando y vaya habiendo un progreso positivo para que su memoria pues vaya otra vez recomponiéndose, por decirlo de alguna manera. ¿Mónica? Cada uno de vosotros Dichos ejercicios, dichos ejercicios los vamos realizando a partir de unos esquemas, es decir, de unos trabajos esquematizados que tenemos, en el cual se entrenan pues las diferentes fases de la memoria, la atención, también ejercitamos la estructuración de los datos y también la recuperación de dichos datos a través de diferentes claves. Tenemos estrategias de diferente índole y a partir de ahí pues los usuarios pues van recuperando la memoria. El día anterior apuntamos también, asociamos números. A ver, Carmen, ¿tú recuerdas a qué palabra asociaste el número 4? No. ¿No lo recuerdas? ¿Te suena gato? Sí. Sí, ¿verdad? ¿Y el 6? No me acuerdo. A los Reyes Magos. Ah, sí. ¿De verdad, no? Sí. Vale, aquí lo tienes. Y hoy intentaremos hacer los otros 10 números. Manuel Gómez, ¿ha venido? No. Los ejercicios son diferentes, es decir, tenemos ejercicios desde pues una típica sopa de letras, donde tienen que ir mirando, bueno, la típica sopa de letras donde los pacientes van mirando diferentes palabras. Este ejercicio pues es bastante bueno para la atención. Puesto que metemos muchos distractores, muchas letras que no tienen, también para la asociación y también para la recuperación, por ejemplo. Después hay otros ejercicios de índole de memoria espacial, de memoria lingüística, bueno, de diferente índole. Muy bien, muy bien. Lorenzo no ha ido, cuatro un pastel. Amb unes papeletes, amb uns dibuixos, amb uns números, a veure si me'n recordava, per exemple, quin dia primer, quin dia me recordava aquell dia, dia primer, pues, dia primer de maig, per exemple, dia 7, dia Sant Fermín. Entonces nosotros intentamos partir de esas capacidades sanas. ¿Cómo se viene aquí o por qué vienen aquí? Pues normalmente no fan res en todo el día, porque están apáticos, que no tienen ganas de hacer res, no tienen un club de amigos o un club de gente con la que compartir aficions o algo, se troben molt tot sols, molt tancados, han perdut una feina, porque moltes vegades la malaltia mental, sobretot por ejemplo una esquizofrenia, es una ruptura en la vida de esa persona. Deixa de percibir la realidad como los demás la percibimos, y si ya esas personas que percibimos la realidad no la percibimos igual y tienen dificultades, pues oyendo cosas o viendo personas que no existen, es más difícil todavía.
la natación es el deporte que está considerado como el más completo. Y no solamente para la parte física, porque se trabaja todos los músculos del cuerpo, desde la espalda, pasando por las piernas, brazos, sino que también hace que segreguemos muchas sustancias en el cerebro que son las que producen el bienestar y fomentan bastante lo que es la confianza en sí mismo, en general una salud mental que prospera si practicas este deporte. Y tres, va. Pretendemos que el usuario con este taller, pues, frecuentado por el estrés de la sociedad y del ritmo de vida diario, llegue aquí a la piscina, se relaje un poco, se olvide de todo y a la vez pues practique un poco el ejercicio, que siempre es algo que olvidamos. Disposam d'un local amb horari d'aquest vespre. Esperem que d'aquí pocs mesos se pugui disposar d'ell tot el dia. I disposant també de dos vehicles, un per transport d'usuaris dels distints municipis de la comarca fins aquí, fins en el centre, i un altre que el destinam a la brigada de neteja del litoral. Que l'utilitzen cada matí per desplaçar-se en els diversos punts que han d'actuar. El pilates d'aquí a l'Estel de Joan que feim és un pilates sobretot d'estirament d'esquena, més que un pilates d'abdominal o de glúteo, el que anem és a una millora de la postura corporal i una relaxació de la seva esquena, ja que tenen molta tensió acumulada i és una manera d'una horeta anar relaxant tots els nervis, tota la musculatura que tenen a l'esquena. Molts d'ells estan un poc encorbats, pues, aprenen a estirar un poquet l'esquena, la respiració dels pilates els ajuda a relaxar, els aprenen a respirar també els ajuda pues, a, lo que és a relaxar un poquet el cos, a controlar un poc respiració i moviment d'esquena. Pilates han de saber, penso que s'han de concentrar i saber ben bé que és el que s'ha de fer en aquell moment. Jo m'agradaria el que m'ho poden anar a fer, el que passa és que no sé què fa la tècnica per desenvolupar, per fer tot el moviment que hi ha del cor, tant de
de peu fins a cap, fins als braços, bé, diguem tot. Y trobar un espai aquí en el que se comprenden, porque si una persona le dice a otra, pues he escoltat un marciano, no lo troba tan raro, porque la otra persona ya lo ha passat. O si una persona le diu, avui no tinc ganes de fer res, no me puc ni aixecar, i m'ha costat un món venir aquí i fer tot això, tampoc ho troben raro. Se senten com a molt comprendidos, que no són tan raros, que tenen coses en comú i punts en comú. Fixem en una revista que intentant que surti mensualment, allà on donam informació d'activitats que fem aquí a l'Estel, activitats que fan ells i de qualsevol circumstància que les preocupi. Jo fa 12 anys estic fonet, estic jubilat, d'una anomenada de bar en bar, i estic així, vam venir aquest país de les baixes, amb la gent de Salvador, amb el mirador, i jo vaig començar ara fa uns anys, que al principi era tot de llevant. I ja m'ha anat molt bé, ara no veig, ni l'ho fa 30 anys que no veig, ja he entrat en bevia. Ara no veig res, ni això no el prou, no em faig per fer un tot, anem per igual, demano un cafè, un coco, qualsevol cosa, i poden passar igual, no sé, és una cosa molt dolenta, i mesclar amb pastilles, mesclar amb pastilles, és una bomba. Jo. El d'abril ja ho tenim fet, sortirà la setmana que ve ja, aquesta setmana, només falta i anem a fer boceto de les de març. I normalment vinc de Figueres, tres vegades a la Serra, tres vegades, i és tot el que hi ha. I jo crec que m'ha anat molt bé. Per altra banda, també pues, és un espai de trobada, allà on comentant qüestions que les preocupen, qüestions que jo les puc ajudar en qualsevol tema que els les interessi, intentant pues, que xerrin, que contin, que en fi, passar una estona un poc agradable. L'equip professional de l'associació està format per una infermera, una psicòloga, dos preparadors laborals, un xòfer i un encarregat de brigada. Aquestes persones coordinen diverses àrees. Tenim l'àrea d'atenció psicològica, que la coordina i la dirigeix la psicòloga, una àrea de centre de dia social, a la qual hi participen una infermera especialista en salut mental i una integradora social, l'àrea d'inserció laboral, que està formada per dos preparadors laborals i coordinada també per la psicòloga. Els usuaris que estan més compensats del programa, que estan més preparats per fer feina dins d'una empresa normal, i els hi fem com un, els hi establim un perfil professional. Llavors anem a visitar empreses i van explicar als empresaris tots els avantatges tant fiscals com de subvencions, com a nivell de màrqueting, a nivell de recursos humans,
que suposa que és el treball en suport. Este es un servicio que concedió la Consellería de Medio Ambiente del Gobierno Balear a la Plataforma de Asociaciones de Salud Mental de Mallorca. Es un servicio que consiste pues, en la recogida de residuos de las playas de los términos municipales de cada asociación. Jo vinc a l'Estel també fa un any i dos mesos o tres i tinc que reconèixer que m'ha anat molt bé i ara hem començat l'inserció laboral, que és una feina que anem a fer platges netes, és molt guapo, no és que sigui una feina pesada, no ho veig gens, però jo m'he trobat amb els 62 anys i la veritat que m'acosta un poc escriminar amb un serena, però és una cosa molt bona i que relaxa bastant. I fan una gran feina, ens ajuden molt. I ara jo m'estan mirant, com que som de Montuïri i tenc que venir a l'autocar, m'estan mirant si me troben una feina per Montuïri. El programa tiene una labor de carácter de inserción laboral y está destinada pues, a los usuarios de la asociación a que se integren un poco a trabajar, acostumbrar los horarios, estabilizar un poco el ritmo de vida y bueno, aportar un poco de confianza a sí mismos, ya que el trabajo siempre dignifica a la persona y es bastante importante pues, para la mejoría del usuario. La familia normalmente cuando, por ejemplo, en una esquizofrenia, que es lo por decir de esta malaltia, que es la más que estigma tiene y más que menos sabe esa gente, porque cuando se charla de esquizofrenia, pues de repente esa persona comienza a aislarse, a veces charra toda sola, puede ser, a veces fa cosas que viven cosas raras, que claro, cosas raras que si viven alteración conductual, puede ser desde que estoy charrando solo o que comienzo a pensar que tú tienes algo contra meu, cuando eres mi madre o mi padre y tú estás haciendo un complot contra yo, tengo ideas de que me vuelven a hacer mal los veïnats o todo me vuelve mal y comienzo a argumentar unas ideas que no son reales y que me fan molt de mal. Tenim un conveni subscrit en els distints ajuntaments de la comarca, amb aquests 10 ajuntaments de la comarca concretament, que sí que ens procuren un finançament estable parcial i després la resta va en funció de les ajudes i de les subvencions que cada any se puguin assolir i que treuen a les distintes administracions. Mira el món, mira el cel i mira el mar i em basta. No tinc Déu ni pàtria. Prepara que sigui una pastilla, què passa si no te la tomes, los efectos secundarios y, por ejemplo, si te haces mucha falta, si no, si es bueno el... Si, por ejemplo, si tú te la tomas en el orden que te toca, si no te la tomas en el orden que toca, te pueden pasar varias cosas. Este segundo regalo lo había pensado para una chica que no hace mucho que viene, pero tiene una alegría que a mí me llena y me ayuda a sentirme bien.
está a la otra punta, iré a buscarla. Muy bien. Bueno, y es una amiga que la verdad me hace mucho sentirme bien. Y la verdad, creo que se lo merece. Entonces se trata de reforzar aquesta autoestima, sempre intentant cercar les parts sanes d'aquestes persones. Pues tu és una persona que pinta molt bé, potencial, que tothom li diga el que fa bé, si tens uns ulls molt guapos també se l'ha de dir a la persona, i intentant fer feina en l'autoestima de les persones. No? Siempre me has escuchado y no me has juzgado y no estoy acostumbrada a ello. Tengo pocos amigos. Pues la vida me ha enseñado que hay pocos buenos. Eres encantadora. Doy gracias por haberte conocido. Te quiero. Hacemos un taller de autoestima. Yo, la verdad, que tenía la autoestima bastante baja y me va muy bien el taller este porque me ha subido bastante la autoestima. Fa des 33 anys aproximadament i doncs aquí venc així i me fa més efecte perquè hi ha una màgia molt bona perquè fa tornar medicament millor. I un bé, molt patatge d'insomni, vespre, sobretot d'esquizofrènia. I un vespre no vaig poder dormir, vaig ser una xarxa a l'estalvi davant. I dic que s'estalvi davant a la meitat de la meva ànima. La mort platònic de les meves nit d'insomni. Un refugi cotonat del meu esperit cansat. Llàstima de no haver-ho trobat abans. Una persona que bueno, estoy mucho mejor, me siento mejor, intento poco a poco animarme más, y bueno, no sé, me ha servido de mucho todo esto. Ay, Dios mío, lo parto. Ay, qué guapo. Sí. Sí, sí, sí. Gràcies, sí. En quant als ajuntaments, tenim aquest conveni firmat pels quals els ajuntaments aporten una quantitat a l'associació en funció de la població de cada municipi i a canvi l'associació se compromet a atendre totes aquelles persones que puguin derivar els respectius serveis socials de cada ajuntament. A més, l'associació ofereix un assessorament especialitzat en tema de salut mental a tots aquells treballadors del servei social que ho puguin requerir. I jo crec que de moment funciona bastant bé aquesta relació. Bueno, ara m'ho sempre m'he dedicat a la pintura, a fer màrmol, a picar màrmol. Des que vaig tenir aquesta malaltia va resultar que me vaig aturar. Des que vaig venir aquí he començat el mal de pic. Comencen a sortir les idees, coses que antes no les podia fer, perquè estava deprimit. I aquí, com una família. T'ajuden a pintar bé, cada setmana duc un quadre perquè la vegin i... en fi. Try. It won't be long. Things ain't gonna change.
En aquell moment jo el que intento és ensenyar-los un poc de tècnica, perquè a la llarga són ells que m'ensenyen això, dibuixar jo, pintar millor dit, perquè se fan unes coses fantàstiques. I per ells, de vegades, ja cal que dir que no és rentable fer dibuix, però inclús començant sense tenir una gana, s'acaben que han de dir, mos aturant perquè han quedat estets. Up the road, baby, things gonna change, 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 baby, your time now, baby, but after a while, gonna be my time, aquí hi ha dos tipus, uns que els agraden la pintura i els que no els agrada. Els que no els agrada és una teràpia de en aquest moment, fer allò i no pensar res més. La meva teoria és que facin el que ells vulguin. Ensenyem com han de manejar fins a ells la pintura, això, perquè després ells facin el que ells ens surt dels diners. I els que volen aprendre un poc, ells ja ens ensenyem un poc més de tècnica i que n'hi ha qualcú que va endavant. Bipolar que consisten en canvis d'estar molt eufòric o molt eufòrico a no tenir ganes de fer res. Són com canvis molt bruscos sense estat d'ànim. Vull dir, n'hi ha moltes, depèn de quina malaltia, pues els símptomes són diferents. Lo que sí, lo que ja dic, que tenen en comú a vegades moltes coses. I aquí he lograt aïllar-me de tot i no pensar en res i relaxar-me que per ahí que estic de Montornigul. I quan acabes i tot, perquè estàs cansat, no? Allò tan relaxat, que tenen tots els músculs tan relaxats. I ha estat un impuesto, perquè sí, qualque puesto m'han fet sortir la sal i tot, perquè no podia. I aquí ha estat un impuesto que he aconseguit. I estic molt content i m'han ajudat moltíssim. De fet, he estat 4 mesos, 5 mesos de baix i ara ja m'he parat a fer feines. I tot és gràcies a venir aquí, a l'Estat de Llevant. Som una família. En número global, aquí actualment a l'associació hi venen fins a 42 usuaris, actualment. De totes maneres, s'ha de dir, acte seguit, que s'atén també a la seva família més directa. És a dir, que en total m'estan xerrant d'unes 150 persones que l'associació atén pràcticament diàriament. Vull dir, anualment reben el servei de l'associació unes 150-160 persones. Vamos a empezar con los pies, ¿vale? Empezaremos estirando la punta hacia adelante. Nosotros estamos haciendo danzaterapia, que es un tipo de terapia en el que se trabaja el cuerpo, se trabaja todo a través del movimiento del cuerpo, todas las sensaciones, trabajamos mucho las relaciones interpersonales, la creatividad, todo lo que se pueda trabajar de manera espontánea, de manera que ellos se sientan creativos y tengan su espacio para crear y para estar a gusto. Tiramos todo lo que podamos, lejos, lejos, lejos. Descendemos y bajamos. Una vez más, hacia adelante. Volvemos.
tener un espacio para relajarse, tiene un espacio para dejar en la imaginación libre, para mejorar en cuanto a movilidad en todo el cuerpo, tanto las articulaciones como ellos tienen mucha rigidez muscularmente y esto les permite pues ampliar todo el movimiento, hacer otras acciones que no son cotidianas, toda esta experimentación que le permite ampliar sus movimientos. Vamos a caminar por el espacio. Entonces, yo voy a escribir aquí caminar. Y ahora vamos todos a caminar. Vamos a caminar por el espacio. Vamos a saltar por el espacio. Adolescente, que normalmente aquestes malalties cursen en l'etapa adolescente, pot passar que diga, això és cosa de l'adolescència, que està tancat o que fa coses rares, o moltes vegades, a vegades, pues, cuesta ver per què comença una malaltia, o si és una cosa de l'edat, o això li passarà. I una depressió, per exemple, pues, perquè la persona bàsicament no té ganes de fer res en tot el dia, està tirada en el sofà o en la cama i no se vol ni aixecar, no vol fer res, ni té interès ni il·lusió per coses que normalment la persona tenia. Taller no és que sigui un taller de teatre que puguis fer exercicis de veu, de projecció, d'expressió corporal, és molt centrar-me exclusivament a fer sobre teatre. I aquestes disciplines d'estar obert, de projectar la veu, tot això ho vas fent, ho poses en pràctica a mesura que vas muntant sobre teatre. Però no és que sigui un taller, és representar una obra de teatre, arribar a una data i poder fer una funció teatral. Quan tothom ja està per celebrar una gran festa i per fer-se regals, i qui carga d'un sol client a la vista? Sí, senyor Snudi. Quarta misèria. Quan no hem fet de gelar pel país? Dos xalins impenits. Tan poc, com pot ser això? Aquí hi ha el regidor d'impostos. Havien fet més. Havien fet més, però va venir el regidor d'impostos i deia el que hi ha, tingui el comprovant. Maleïda misèria. Maleïda misèria. Gerra maleït, Batzol. Gerra maleït, Batzol, i per què li has fallat? Me podries donar alguna excusa, que no hi era, que estava malalt, que m'havia mort. Jo crec que allà fan uns hàbits molt importants. Tenir aquesta responsabilitat de poder tenir un test, de anar a que teva, estudiar el teu personatge, estudiar les rèpliques, tot això jo crec que aquesta persona se fa sentir important. I venir aquí, cada dijous, aquesta hora i mitja, saber que la setmana abans s'havia programat tal escena i venir a muntar aquesta escena que s'havia programat, tot això són hàbits que jo crec que per la cervella d'aquesta gent i per qualsevol persona va molt bé. Vull dir, l'objectiu és aquest, que ells ja fent unes condicions i uns hàbits que crec que el seu capet, la seva autoestima també influeix molt. No, entra en Miau, bé, vinga va. Què vols?
Fes-ho tu. Fort. Vinga, va. Vosaltres esteu allà. No, Nina, esteu a Vidriera. Esteu a la fora, Carmen. Bé, fes-ho aquí, el tu. Bé. Ei! Fort, Juan. Ei, ho hagués cridat, senyor. Au, vella. No, per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. Ho faràs, au! Au, vella. Fora! Fora, però això estem. Demà anirà, demà anirà. Au, vella. Au, vella, fora. Ja, cap aquí, cap aquí. Ala! Ala, tu! Dei? Veis romanzo! Eli! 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 Vinga, on ho faràs? Jo me'n record els primers anys he vist usuaris que actualment encara venen a l'associació i que la veritat l'evolució que han fet tant ells com les famílies ha estat espectacular. De voluntaris que venim ajudant aquests lotets perquè passàvem a estar nosaltres, o millor dir, per això les passades estem pas mateix temps jo me sent tan, què diu això, tan gratificada com ells. Que a part de passar una bona estona, que sempre ens fa falta temps per aquí, però és un taller que aprens d'arreglar coses que ja se podrien tirar. I que quan estan arreglades, queden com a noves. Joan, on es tira l'altre empeny, aquí. No, el va de fer, el que l'ha de comptar les tires, ha de comptar, ha de fer un de base, i llavors ha d'anar estirant ben estirat, i anar comptant, i aquí davant n'hi poran 4, i aquí davant n'hi poran 10. Els projectes que tenim és, sobretot, enfortir molt l'àrea d'inserció laboral, reforçar el treball en suport, les empreses normalitzades, que això és una tasca que ja s'ha començat, però voldríem potenciar molt aquesta àrea, crear el centre especial de treball, que ara ja s'està tramitant a nivell burocràtic, per poder també reforçar, crear un espai protegit de treball per a totes aquelles persones que encara no estan preparades per anar a fer feina en una empresa normalitzada. I jo crec que la gran aspiració de l'associació és solventar o avançar en aquest camí de lo que són habitatges supervisats. És essencial que tant les administracions com els ciutadans, com tots els ciutadans, col·laborin amb aquest tipus d'associacions. Aquestes associacions, com Estel de Llevant, són les que d'alguna manera ens han despertat la consciència a tots, a nivell polític i també a nivell institucional.
i per descomptat la feina que fan és una feina admirable i a més una feina molt necessària de ser que considero que les han de donar tot el suport. Mira como vengo cargado de esperanza y de sufrimiento. Mira como vengo repleto de ilusiones y de sentimiento. És un acte que permet, la gent ve per solidaritat, però quan és aquí permet a l'Estel de Llevant donar a conèixer la labor que fan. Jo n'he xerrat amb ells i crec que el més important precisament es dona a conèixer, perquè la gent és impossible que no reaccioni davant un fet com aquest. O sigui, quan la gent no coneix molt de pit, deixar de s'estar llevant a una altra associació, ara estic concretant amb aquesta, però crec que és qualsevol. I molt de pit la gent no s'interessa o no se mostra solidari perquè no coneix la tasca que duen a terme. Com és lògic que ha de ballar considerant que l'administració s'ha d'implicar més en aquest tipus d'associacions. Actualment, de forma concreta, ja subscrit, i se va subscriure fa un any de forma conjunta en distint municipis, un conveni de subvenció, concretament amb aquesta associació, Estol de Llevant, per fer les aportacions pertinents. Mira como vengo, cargado de esperanza y de sufrimiento. Mira como vengo, repleto de ilusiones y de sentimiento. Ay, mira, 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 mira como vengo, mira como vengo, cargado de esperanza y de sufrimiento. Ay, que mira, mira, mira como vengo, como vengo, mira como vengo, repleto de ilusiones y de sentimiento.